Los servicios sociales de un ayuntamiento son equipos profesionales que incluyen trabajadores sociales, educadoras, soporte administrativo y en algún caso también psicólogos, psicólogas, que están cerca de la ciudadanía y que están en contacto con todos los recursos de la zona. Entonces, cualquiera de nosotros, en un momento de nuestra vida, podemos necesitar de los servicios sociales, ya sea porque nos quedamos en paro y perdemos recursos económicos, porque enfermamos, porque nos separamos, porque nos hacemos mayores y necesitamos de residencias o de recursos de soporte. I el problema que tenim és que si un usuari cau per qualsevol cosa, perquè està a l'hospital, perquè s'ha anat metge, aquestes hores les devem i les tenim que recuperar fora del nostre horari laboral. Els treballadors socials i educadors socials ens esgotem amb el drama dels desnonaments quan no és una competència municipal. Els ajuntaments no tenim recursos per donar resposta a aquesta problemàtica, que és una problemàtica global i estructural. L'accés a l'habitatge ja és algo global i estructural i que se n'haurien d'encarregar altres administracions. Els serveis socials que presten els ajuntaments o les empreses privades del tercer sector són fonamentals per a moltes persones vulnerables i amb pocs recursos i a més són un dret essencial com ho és l'educació o la sanitat. Però amb la crisi econòmica i les polítiques d'austeritat, aquests serveis socials i els seus professionals estan en una situació límit, insostenible. Per això la Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions Obreres ha engegat una campanya per la dignificació dels serveis socials i per garantir el benestar de les persones. Els serveis socials municipals són un conjunt de prestacions i actuacions orientades a la millora de la qualitat de vida, facilitar l'accés als serveis i recursos socials i a la promoció i desenvolupament de les persones. Tots i totes tenim els mateixos drets i deures, però malauradament no sempre tenim accés a les mateixes oportunitats. Davant d'això, és obligació de l'administració aconseguir que tothom disposi d'unes condicions mínimes per a la seva vida personal. Va ser a partir del 2008 quan la crisi econòmica va fer augmentar molt els sectors de la població que es quedaven sense feina i patien l'exclusió econòmica i social. La seva necessitat de serveis socials va coincidir amb polítiques d'austeritat i retallades de pressupost que van reduir molt els recursos, les prestacions i la dotació de professionals. El resultat ha estat un deteriorament insuportable dels serveis socials. Les professionals dels serveis socials i de les empreses del tercer sector, majoritàriament dones, han hagut de patir fortes càrregues de feina i més responsabilitats de gestió derivades pel govern central i la Generalitat als ajuntaments. I tot això amb menys recursos. El resultat ha estat més llistes d'espera, més situacions de violència, més baixes laborals i més frustració per no poder fer la feina en bones condicions. Venim d'un sistema de serveis socials assistencialista i molt burocràtic, en el qual els serveis socials han assumit tasques i comandes de gestió d'altres serveis, com podria ser doncs, la gestió de beques menjadors a les escoles, el tema de la deficiència, bueno, de la precarietat energètica i l'emergència de l'habitatge. Ja ha incrementat doncs, hi ha una càrrega de treball cara als professionals i també cara als serveis doncs, ha incrementat les llistes d'esperes i realment doncs, el servei està col·lapsat. La situació actual dels serveis socials és de col·lapse i desbordament. La reducció continuada dels recursos en els últims 10 anys està tenint un impacte demolidor en el conjunt dels treballadors i les treballadores dels serveis socials i, en conseqüència, sobre la ciutadania. S'han perdut llocs de treball a les plantilles i no es cobreixen jubilacions. Les càrregues de treball i les responsabilitats del personal han augmentat de manera exponencial, sense cap compensació. Creixen les baixes per ansietat i estrès a les plantilles de serveis socials i, paral·lelament, augmenten els costos derivats de les hores extraordinàries que han de fer. Es dificulta l'accés a la formació i, al mateix temps, augmenta la burocràcia interna, que alenteix l'eficàcia de l'administració. Es deterioren les instal·lacions, les condicions de treball de les plantilles i l'atenció a la ciutadania. En definitiva, la qualitat dels serveis ha caigut de manera molt preocupant.
Es un puesto de trabajo principalmente feminizado a través de pérdida de condiciones económicas, pérdida de condiciones sociales, pérdida de condiciones en prevención de riesgos, lo que conlleva también un incremento de las agresiones hacia las trabajadoras, pérdida también o incremento de los ratios, con lo cual el servicio que se presta es peor, y una pérdida también en las infraestructuras donde se realizan, lo cual hace que el trabajo que deberían prestar en una sociedad democrática, además en un momento en el que se crea un contrasentido, porque hacen falta más y mejores servicios sociales, y al revés, se reducen, hace que esta actividad, que debía ser un pilar básico de un Estado democrático y social, esté disminuyendo sus capacidades. Cal un canvi de model de serveis socials basat en la garantia de drets de les persones i que tingui un pressupost suficient per donar resposta a les necessitats socials dels ciutadans i les ciutadanes i que respecti i millori les condicions laborals dels treballadors i treballadores del sector de serveis socials. Els propis protagonistes ens ho expliquen. Somos Raquel y Juan. Raquel es educadora, yo soy trabajador social. Trabajamos en equipos de servicios sociales de atención primaria. Nuestra función sería atender tanto individuos como familias como comunidades que por alguna razón están en un momento de crisis. Y nuestra función sería acompañarlos para que cambien esta situación y puedan mejorarla. Pues en nuestro día a día, en la actualidad, pues nos encontramos con situaciones nuevas que no nos encontramos anteriormente y cómo otros sistemas están centrifugando sus competencias hacia nosotros, lo que nos crea un malestar tanto a nosotros como al ciudadano, porque estamos en un momento en el que no tenemos recursos, en el que no podemos atender estas situaciones y además que son situaciones que ya de por sí no serían nuestras competencias. Los trabajadores de servicios sociales lo que queremos es poder trabajar por un cambio de modelo y abandonar un poco el modelo asistencialista que nos ha estado acompañando durante muchos años. La idea es poder dar valor a la faena que hacemos a partir del diagnóstico social y acompañar al proceso de empoderamiento y conseguir el objetivo de la autonomía de las personas. Y lo que reclamamos básicamente a las administraciones es que nos puedan facilitar esos espacios en los que podamos pensar maneras para poder trabajar por ese objetivo. Sobre todo dando mucho protagonismo al trabajo grupal y comunitario. Hola, jo soc Mar Santí, soc treballadora familiar. El meu lloc de treball són els domicilis i el carrer, per tant no tenim un lloc físic on estar. Nosaltres treballem mitjançant un plànic que et donen l'empresa i allí tenim els domicilis. Les tasques que fem en general dels domicilis són assistencials, educatives i preventives. Les complicacions que tenim al nostre treball és que estem al carrer. Si plou, fa fred o tot, estem al carrer, no tenim cap mesura preventiva. Després, si es cau un servei, nosaltres tenim que estar al carrer. Llavors, aquest servei, nosaltres devem aquestes hores. Encara que estiguem en jornada laboral, nosaltres devem aquestes hores i tenim que recuperar aquests serveis per la tarda, durant 5 tardes. Per tot això, demanem salaris més dignes, prova de flexibilitat horària, ja que es parteixen els horaris 3 vegades, un 100% a les baixes d'enfermetat comunes i les enfermetats comunes i laboral, i l'eliminació de la bossa d'hora, que si decauen aquells serveis aquesta jornada, no devem aquestes hores. Soc Julia Palomares, treballadora social de les Bassis, del barri de Sant Roc a l'Ajuntament de Badalona. Les meves funcions són acompanyar, informar, orientar i assessorar les persones que presenten alguna dificultat social per orientar-les a accedir als recursos del sistema de serveis socials i fer un treball d'acompanyament, tractament, de prevenció. Tenim una llei marc, la llei de serveis socials, que es va aprovar el 2007 amb una àmplia majoria de 135 diputats, la van votar 133, i aquesta encara no està desenvolupada. Per exemple, tenim una cartera de serveis socials que la darrera és del 2010-2011. Això què significa? Que els recursos no estan prou dotats ni prou desenvolupats. Tampoc tenim, derivats d'aquesta llei marc, el desenvolupament reglamentari que atorgaria precisament competències i funcions a altres sistemes de protecció que no ens haurien d'estar fent càrrec als serveis socials i que s'estan col·lapsant. Nosotros apostamos por unos servicios sociales más proactivos que detecten los problemas de fondo y puedan actuar
con medidas de prevención, lógicamente sin abandonar las medidas asistenciales. Para ello, el primer planteamiento que nosotros hacemos es la reversión a lo público de todos estos servicios. Se deben de prestar desde un servicio público y no desde empresas privadas o las mal llamadas del tercer sector. Y también exigimos a las administraciones públicas que doten de fondos suficientes para poderlo realizar. Fa temps que els treballadors i les treballadores de serveis socials estan mobilitzats per demanar la dignificació del sector per a les plantilles i la ciutadania. En aquesta assemblea de l'Hospitalet van tornar a reclamar els punts fonamentals de les seves reivindicacions. Uns punts que passen per la defensa del sistema públic d'accés universal als serveis socials, la renovació de la cartera de serveis socials per adequar-la a les noves necessitats de la població i l'adequació de la ràtio de professionals per afrontar amb garanties les demandes reals dels col·lectius en situació de risc social. El col·lectiu d'empleats de serveis socials reclamen també pressupost suficient, la gestió directa del servei evitant externalitzacions i la coordinació entre agents socials com sindicats, col·legis professionals i administracions per assegurar que es compleixin les actuacions previstes per la llei. I finalment demanen acabar amb la discriminació laboral i la violència ocupacional que pateix aquest col·lectiu de treballadors i treballadores de serveis socials, aspectes que passen per la millora de les seves condicions laborals. El que volem són uns serveis socials dignes per tothom. Per tothom, des de la ciutadania com pels treballadors. Volem que els serveis socials no només sigui una mera distribuïdora d'ajuts econòmics, sinó que ha d'anar més enllà, ha de participar en una construcció de la comunitat, creant un acompanyament a les persones en exclusió social. Per Comissions Obreres, i més després de la crisi social en la qual encara estem ben presents i que afecta a moltíssima gent, a moltíssima població ciutadana, treballadora, són molt importants generar recursos i bastir de recursos als serveis socials i que hi hagi una bona coordinació entre les administracions, en especial entre l'administració municipal i l'administració catalana. Per tant, en qualsevol element d'implementació d'això, Comissions Obreres s'implicarà perquè necessitem valoritzar encara més les condicions de treball, millorar les condicions de treball de les treballadores i treballadors del sector, però també donar prestigi social a aquesta feina. Aquesta feina que és de primera línia, de trinxera, i on van principalment els treballadors i les treballadores, la ciutadania, quan tenen problemes greus. Tothom podem necessitar en algun moment de la nostra vida els serveis socials del nostre poble o ciutat. I voldrem que ens donin resposta, que ens acompanyin, que no ens abandonin. Per això necessitem uns serveis socials de qualitat, uns serveis socials dignes. Els poders públics tenen l'obligació i la responsabilitat de garantir el benestar de les persones. Per això cal que els recursos públics es gestionin amb eficàcia i eficiència per millorar les condicions laborals dels treballadors i les treballadores i garantir els drets dels ciutadans i les ciutadanes. Però com hem vist en aquest programa, els serveis socials dels ajuntaments no passen per al seu millor moment i això cal redreçar-ho per uns serveis socials dignes. Aquest és l'objectiu de Comissions Obreres.